La volta al món a peu, dia 11. Fantàstica nit a l'hotel aquest, però una cosa molt important. Anàvem cap allà, Saint-Mary-le-Mer, diem, home, aquí hi ha una carretera que estranyament el Mapi ens diu que no es pot passar. Però clar, el Mapi és com, dic jo, va, estarà desautoritzat, anem a mirar al Google. I el Google ens deia que sí, que es podia passar. Estem caminant per aquesta carretera i de cop i volta diem, ostres, que raro, no hi ha absolutament cap cotxe. Anem a preguntar-li a una persona que hi ha aquí, un pagès, i d'això, i a veure què passa. Està obert? I diu, no, estan renovant el pont. Ostres, menys mal que hem preguntat, perquè si no, haguéssim anat fins allà i després tornar. No passa res, desviació cap aquí. Per cert, avui és dia... Ostres, no me'n recordo. Avui és dimecres 10 de desembre, ara sí que m'he recordat. Mira, no sé si ha fet fred o no aquesta nit, però humitat segur, perquè veieu, estan totes les plantes mullades, el banc mullat, i no ha plogut, Jo crec que hagués passat una mica de fred, i de fet, aquesta propera nit, espera't. Baguette i 2 pans al xocolà, nostre esmorzar. Bueno, trobo que del poc que he estat a França, pel que estic veient, hi ha molts pobles o ciutats que les afores són tots iguals. Tenen com una carretera i llocs per aparcar i uns típics, sempre els mateixos comerços, un al costat de l'altre i tal. I després el centre, no? A part, però les afores són totes així. Gairebé les 11, 9 quilòmetres. Bé, tram una mica monòton ara, així que aprofito per explicar-vos un parell de coses. Primera, mira, en diferència, el comentari que més m'arriba de vosaltres, tant a YouTube com a Instagram com a TikTok, és ànims i força. Sincerament, ànims estan per núvols i força també. Vull dir que, bueno, jo us ho agraeixo, però de moment els ànims no els necessito. I segon, la caputxa. Ara estem caminant encara de sud a nord, anem girant, perquè la costa francesa va fent així, però encara estem caminant de sud a nord, per tant el sol sempre el tinc al sud. Per tant la caputxa va perfecta per no haver de ficar crema de sol aquí a l'esquena. Però la comença a girar i el tindré part del dia més de cara i allà faré servir més la gorra. Res, un detall. Ei! Hem tornat al Baix Llobregat. Torrelles. Bueno, camells. Camells, sí. Els veieu? 4 camells. És una espècie de zoo, això, que es diu la ferm, que es veu que vol dir la granja, i hi havia uns camells de plàstic que dic, nah, però esclar, està tancat, no tal. No, sí. Hi ha camells de veritat, tu. No ho havia vist mai, diria, Crec que no havia vist mai camells. Ara hem hagut de fer tota la volta baixant per tot aquest canal, quan en realitat el que podríem haver fet és travessar per aquesta platja que veieu aquí a la desembocadura. Però clar, jo pensava que aquest riu arribava fins al final i, doncs, el que sempre, doncs, ens haurien de mullar els peus, però no. No sé per què aquí, doncs, l'aigua no acaba de sortir i es podia haver passat, però bueno, fet una mica més de volta, no passa res. Village de Noël de Barcarès. Això és potser el mercat de Nadal, no sé si més gran del món, però és gegant. Com podeu veure, hi ha com... aquí tenen un xiringuito muntat amb un munt d'arbres de Nadal, com de torres, En fi, no hem pogut entrar perquè s'ha de pagar 5 euros i no tenim temps i, a més, doncs hem passat de camí i ja està, no? Però és curiós, això a les caps de setmana s'omple de gent que és una barbaritat. Si mireu vídeos a l'Insta ho veureu, que quasi no es pot ni passar. A aquesta hora no llueix tant perquè, clar, a la nit és quan llueix més, però... En fi, em sembla maco. Jo tinc esperit nadalenc, us diré. Si puc, passaré el Nadal a prop de Marsella amb en Josep, un català. Sortint de Barcarès hi ha aquesta pineda, i d'aquestes n'hi ha unes quantes per aquesta zona, i jo mirant-ho pel mapa dic, ostres, això sembla un bon lloc per acampar, en general, no? Però ara que m'he apropat, com a mínim aquesta, hi havia una senyal ben explícita que deia prohibit acampar. Llavors, no sé, espero que on tenia previst acampar avui, això no hi hagi. Molt bé, doncs no he gravat gaire aquesta estona perquè el paisatge era com bastant carretera i tal, però mira, ara estem a l'estany de... ja us ho diré, ja ho veureu en pantalla. Estany de no sé què, d'aquestes tipus de llacunes costeres on tenim a Catalunya
amb aquest vent, que és zero vent, s'està superbé. Vale, parada per dinar. Menjarem el tabuler i la pasta i això que tenim d'ahir, i amb la baguette i amb aquest saucisson també farem uns entrepans. Són les 14:15 i portem gairebé 21 quilòmetres. A hora i mitja d'arribar al lloc d'acampada, aquí, aquesta pinada hauria sigut perfecta també, i jo no he vist cap cartell de no es pot acampar. Però bueno, en fi, anirem on toca, que he vist un lloc, a una aplicació que tinc, que es diu iOverlander. Bueno, jo en faig servir diverses per trobar el lloc d'acampada. Aquesta en concret, la gent, col·laborativament, indica si ha acampat a algun lloc i diu, mira, he acampat aquí i aquest lloc és tranquil, si poden posar tendes o no, és més per cotxes, tal. Està bé, aquesta aplicació, iOverlander. Port de Leucate, una hora per arribar a Leucate. Doncs m'han xivat que per aquí hi havia aquesta espècie de xiringuitos, guinguetes, diguem-lo, en català correcte, que es podia menjar ostres a molt bon preu. I sí, mireu la quantitat de closques d'ostra que hi ha. No parem perquè d'aquí poc ja es fa fosc i hem d'arribar. Bé, a 1-2 quilòmetres de Leucada, m'agradaria fer-vos una reflexió, que és que abans d'ahir, quan estava passant la frontera, era aquell terreny, us en recordeu, no? Que era un terreny molt pedregós, una muntanya, que dic, ostres, sort que està ben mantingut el camí. Doncs en aquell moment, just al passar la frontera, vaig perdre l'internet. Clar, en teoria tens roaming amb la companyia que estàs, però no sé què va passar, si és que havies de reiniciar el mòbil o el que sigui, en aquell moment no tenia internet. I vaig pensar, ostres, si aquí caic i em faig mal, no puc avisar emergències. I vosaltres direu, sí, pots avisar amb el Garmin, correcte. Hagués avisat amb el Garmin, m'haguessin vingut a rescatar amb un helicòpter o el que sigui, i què hagués passat? Que m'haguessin dit, vale, molt bé, xavalín, t'he vingut a rescatar, però ara a pagar, a puc anar a l'helicòpter, perquè no ets francès, llavors això només està cobert als ciutadans francesos. Aquí és on entra, com ja sabeu, la meva assegurança per aquest viatge. Seguros Escrivà, Escrivà segur. Jo estic cobertíssim perquè si em passa alguna cosa així, que hi ha un helicòpter, doncs sé que això m'ho cobreix l'assegurança de Seguros Escrivà i no hagués passat res. Vull dir, anava tranquil en aquest sentit. També et cobreix tot el tema de si ara jo arribo aquí, vaig a un restaurant i em fico mal de la panxa, doncs puc anar a un hospital i tal. És molt important que sempre que sortiu del país, de Catalunya, aneu assegurats. I us recomano Seguros Escrivà. Moltes gràcies per donar suport a la Volta amb una peu. Val, ja he arribat al poble, molt ambient nadalenc, i la zona d'acampada és, literalment, darrere d'aquestes cases hi ha una muntanya i allà. Bé, ara el que estic intentant trobar, perquè encara és massa d'hora per acampar, estic intentant trobar algun lloc per enxufar la bateria i carregar-la. I aquí a l'església veig que hi ha com un... Bueno, hi ha diversos bars tancats i sempre hi ha algun endoll on ficar. A veure si el trobo. Doncs no he aconseguit. Mira, he entrat a una espècie d'edifici municipal on hi havia un endoll, però estaven tots els llums de Nadal connectats allà. I he dit, home, millor que no. I després hi havia una sala de conferències que estaven donant una conferència i llavors no. I després a l'església hi havia diversos endolls, però hi havia una dona sentada allà sola, hi havia un silenci sepulcral i la dona m'estava mirant amb una cara de què fas aquí? Llavors m'he pirat. Llàstima, No passa res, en realitat anem bé de bateria. Tinc un 60% a la bateria gran i un 90% al mòbil. Vale, la zona d'acampada és a uns 200 metres d'aquí i pel que estic veient, si no faig liades, hauríem d'estar tranquils. Bé, espero que m'estigui enfocant bé.
Just on tenia pensat acampar perquè havia vist el lloc, just al davant hi havia com una espècie de caminet petit, amagat, on hi havia dos nois prenent cervesa. I he dit, bé, no semblaven que anessin a fer res, però per ser cas m'he anat una mica més junt, una mica més enllà, no molt més. I estic aquí acampat, la mare tranquil. Avui, com veieu, estic dintre la tenda, perquè bueno, ja és bastant tard i ja em fa pal sortir fora i tal. Veureu una foto de zona d'acampada. Bueno, no té res, és un erm, una zona que no hi ha res, apenas hi ha 4 arbustos i pedres. 33 quilòmetres que han sortit i de desnivell res, molt poc. Estic fundit, estic fos. Són les 11 de la nit, ja toca anar a dormir, i porto com 4 hores entre per editar el vídeo al YouTube, els Reels, difusió, tal. Bueno, editar el vídeo en realitat no és tant, és 1 hora i mitja, però s'ha de pujar, fer els subtítols, tal, bueno, en fi. Bueno, és la feina. He sopat també, però no he encès el fogonet perquè ja no em donava temps i ja em feia mandra. M'he menjat 4 tonteries que tinc. Demà hauré de dinar bé perquè no pot ser que vagi amb un dèficit de calories així gran. Ha sigut molt bon dia, molt bon temps. La ruta ha sigut molt maca en alguns trams. No sé si ho he pogut copsar en pantalla, no? Gravar en pantalla el maco que ha sigut a tota la zona de l'estany i tal, perquè clar, tu gravaves i hi havia la carretera al costat, no? Però bé, sí, ha sigut maco, les pinedes també, i després sí, alguns trams de carretera també. He de dir que estic flipant, i he flipat, amb la infraestructura que tenen aquí muntada per les bicicletes. És increïble. Vull dir, tu pots anar allò si vas tranquil amb la bicicleta, si ets un corredor de bicicleta de carretera és una altra cosa, però el tema de carrils bici és que van paral·lels a totes les carreteres i és supercòmode per caminar i per anar en bici. Són mixtes, per sort, són bici i peatons. I bueno, em permet anar pel mateix sentit i direcció que va la carretera, però paral·lel, i llavors no em molesten els cotxes i tal, està molt bé. França en això ens guanya bastant la partida. També et diré que és normal perquè aquí és superpla tot, molt pla. Avui hem passat un munt de rius, tal, però és tot pla. Catalunya és un país molt muntanyós. Tenim aquesta excusa. Us he d'explicar una cosa, un rotllo de l'Aixeta. L'Aixeta què és? Ho torno a repetir. Una plataforma de micromecenatge en la qual, si em doneu una aportació voluntària, qui vulgui, doncs jo us envio una postal, no? Us enviaré una postal mensual. És una manera de contribuir al projecte i que crec que està bé perquè ens beneficia una mica els dos, no? I és maco, allò de les postals. Què passa? Clar, l'Aixeta, jo no sé quan us cobra, sincerament, o sigui, al moment en què us cobra. Sé que us cobra al moment inicial, però després que el dia 10 fa una liquidació i no sé si ara us està cobrant el dia 10 o tal, no ho tinc clar. Però és igual, o sigui, jo us enviaré una postal cada mes natural. Un al desembre, un al gener, un al febrer, i independentment de quan us cobri, és igual, jo això ni ho miraré. Jo aniré a enviar les postals, miraré la gent que està donada d'alta i les enviaré a aquestes persones. Rebo mails que fica, no s'ha pogut fer el cobrament de l'Aixeta a aquesta persona. Comproveu que està fet el pagament perquè si no està fet, doncs tal. Igualment crec que la gent que no ho hagi fet, doncs un parell de dies abans els enviaré un mail, no? Com dient, ei, que això falta, saps? Potser t'has oblidat. I després també les dades de contacte. Bueno, us demanaran el telèfon i el mail. A mi m'és igual el telèfon i el mail, només vull la direcció de casa vostra. Això, sisplau, doncs, empleneu on toca. No m'envieu un missatge privat amb la vostra direcció, sinó que empleneu on toca, no sé com és, perquè jo no ho rebo, això ho rebeu vosaltres, perquè així jo després em puc descarregar un Excel que em fica totes les persones i totes les direccions. Llavors, amb l'Excel aquest, amb el mòbil, aniré fent i aniré escrivint. Molt bé, senyors, bona nit i fins demà.